Eulalia es va casar. ¿Le has dado? No, no. Sí. Ah, ¿ya le has dado? Sí. Pues avisa, ¿no? Vamos a hacer un remember. No vale de grabar, ¿eh? Dice... ¡Ay, que vergüenza, profe! Vinga, dice... Sí, home, que la farem, però quan no plogui. Parla d'una excursió. Diu, va, afanyeu-vos, va dir ella. Me fastidia aquí los bomberos y todo. Dice, vienen a apagar mi fuego. Dice, no, hay algún fuego que no se puede apagar. No se queda en mi corazón. El de mi amor, nena, el de mi amor. Bueno, va, que fem un remember. Fem un remember. Dice, però llavors, veient que uns quants arrencaven a córrer i a empentar-se pel camí, que era cada cop més estret, i amb una considerable timba en un costat, la timba és l'aigua, va afegir, i sense córrer, em sentiu? I diu, però si acabes de dir que correm, va exclamar-se la Meritxell Pujol, típico de profe, corre, però sense córrer. Ah, i uno se queda així. I diu, va fer la monitora, diu, ja m'enteneu, que només faltaria que ara algú de vosaltres rellisqués i prengués mal. Que no veieu la timba que hi ha, tot mullat? No, de cap manera, només em faltarien aquests problemes a mi. Ui, no. Diu, però si jo sempre corro per la muntanya encara que plogui, i mai no m'ha passat res. Aquest és un d'aquells repel·lents com vosaltres. I diu, es va queixar en Roger. Diu, mira, Roger, la profe enfadarà. Va respondre l'Eulàlia. Diu, quan estiguis amb els teus pares, fes el que vulguis. Però aquí de colònies i mentre jo sigui responsable vostre, anireu en compte de no fer-vos mal. Que després les vostres famílies ja sabem el que passa. Els nens van creure i van avançar amb pas decidit. Però sense jugar a empentar-se. Tira per allà. Ni a fer bestieses. Ui, que difícil, ¿no, para vosotros? Punto. I ara seguim. Para. Vinga, bonic. L'Eulàlia va respirar tranquil·la. Perquè hi patia ella. Más alto. Fent de monitora... Más alto, que solo oigo la moto. Fent de Ara. monitora d'esplai. La mòmia, segons el dies. Li agradava, però hi patia. Abans no, però pensa que l'any passat la Mercè Vall-Ribera va anar d'un pèl que no se'ls Se'ls ofega. ofega el riu. My I God. mira que Vigilaven, Vigilaven, nuevo verbo, Fer de bichillo. Vinga. Oli. Vigi. Vigi. No, pigi no, vigi. Vigi. Ara, anda. És una pregunta. Ella i la Carme. Grita más, que si no, no se ve una página Ella y nadie la habla. Carme. Molt Però bé. no, un moment que van anar a veure com estava... Es que se ha rayado el disco, está escracheando. Venga, va. I sort que Y sort que aquella nena... Venga. aquella nena petita de Com jo. l'escola Prat de la Riba es va posar a cridar, que si no... Venga. Que si no... Típico del adolescente. ¿Qué te pasa? ¡Que me dejes! Venga, sigue. Que si, Pobre la madre o el padre que pilla siempre una frase de estas. que si Venga. no, l'Eulàlia no volia... Que si no... No Espera un segon, que tenim aquí un intruso. Ok, come on, baby. A ver, espérate, otra intrusa. Ahora, ¿qué pasa? Que no nos dejan. Uno que... ¡Ay, que sí, pero que tenga esa! Una descripción sobre las ballenas. ¿Ahí te pone que hagas eso? Sí, ya lo he hecho. Sí, pues la pregunta sobra entonces. Claro que lo tienes que hacer. Pues venga, pues claro. Vas al texto y lo buscas, ¿Que va llena? Pues mejor que tengo sed. Venga. Y si está semeado. Molt bé. Ahora silencio, por favor, que no avanzamos. A ver, José, dale. L'Eulàlia... Leolalia, Leo. Venga, va, por favor, dale. A el moquillo que se le ha atascado. Venga. Risa terapia. Dale, va. L'Eulàlia no volia ni pensar el que els hauria passat si la Mercè Vall-Ribera se'ls hagués ofegat. Glu, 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 glu. Hauria estat tan horrorós. Yes, horror film. I com ho dius, després els pares Diu, i com ho dius després als pares? Vaya follón. No, es va esgarrifar tota. Com l'any esgarrifar els pèls passat. de punta. Com l'any passat. Per això, ara vigila. Vigilaba, ya está. Nuevo verbo, vigilar, Venga. Se me ha. Qué gracioso. Va, dale. Vigilar. És que, por Dios. Aquesta és nova, Aquesta me la deies bé. Va, tira. Vigilava. Ja m'he perdut, posa el ditet. Ah, vale, ja l'he trobat. Per això ara vigilava. Vigilava molt i era tan prudent. Per això, tot i que no tenien pèrdua. Ah, vale, sí, ho has dit bé, sí. Pèrdua. Perquè només havien de tirar camí avall. Va voler esperar a veure com en Sergi i la Bruna es trobaven amb els de l'altre grup. Ai, my God, el reencuentro. Només llavors va decidir de continuar amb els seus Soy solo. A ver, venga, dale. i buscar un aixopluc. Aixopluc, és a dir, que no et mullis, sí? Un sostre, vinga. Era molt prudent, l'Eulàlia. Molt prudent i molt bona monitora. Els pares podien confiar-li els fills amb tota la tranquil·litat del món. Oh, pati amor, molt bé. El que passa és que la Bruna i en Sergi
No sé, ¿Qué te pasa en el ritmo? Algo nos pasa. Venga, dale, va. no se, ¡Ay! ¡Ay, que te pasigulletas per darrere, que t'han pillado! Venga, dale. no se habían ¿Qué pasa? La Bruna y el Sergi no sabía. ¿Qué tienes, hipo o qué? Venga, dale. Dani. Dale, Dani, l'altre sordet. Ponte que tens examen, ponte les piles, va. Que ho veurà la mama. Espavila. Vale. no se habían trobat amb el Miquel. Sí, prim, No, hi ha una coma. Sí. sí, prim com ell, amb motxilla, amb un anorac groc. com ell. Anorac és una jaqueta, sí? Sí, però Però recorda allargar-ho, que tens punts suspensius. Diu. Però no era el Miquel, l'altre monitor. Ella, l'Eulàlia, també s'havia equivocat. Oh my god, que error. Era tan fàcil. Tan fàcil... Vinga, va, una mica més. On anàveu? Oye, ¿qué te pasa? Oye, en la boca. Por el amor de Dios, dale. Uy. El otro cantando por ahí. Va, dónale. On anàveu? Míralo, si es que... Es que está Nene. cantando. Bruno, por favor, ¿eh? No, es que res. Dale. On anàveu? Ya estamos. Anàveu. Espérate que la de la ballena tiene dudas. Lo escribiré. Dime, Delfina. Lo escribiré en lila. Pues claro, tú sabes que yo no discrimino en los colores. ¿Eh? On anàveu? Hombre, en rojo evita que no, por si acaso. Pero, ¿sabes? Sí, el lila sí. El púrpura está aceptado aquí. Al púrpura. Ahora, por la igualdad de sexos, ¿eh? Sí, ¿verdad? Hemos dicho que sí, ¿eh? Sí, ok. Bravo. Venga, dale. On anàveu? Media hora. Va Vale. preguntar l'excursionista. Al pic dels 3 bessons, va respondre la Bruna. I has Oh, que escrachea todo el rato. Tú eres tecno bueno, dale. Hijas. Ahora está leyendo en inglés. ¿Eh? Hijas. Konnichiwa. Con eso japonés o así, ¿no? Venga, o chino. ¿Chino? Chino, japonés, que por ahí. Venga, dale. I has estat? Sí, moltes vegades. És maco, va preguntar en Chelsea, si es que encima. ¿Qué te pasa en la boca? Sergi. Sí que ho és. Però quan fa un dia clar i es pot veure tota la vista, No, hay un punto. Diu sí que ho és, però quan fa un dia clar ja es pot veure tota la vista, ok? ara no veuríeu res. Estamos ciego. Què podeu de Cancerdes? Què pugeu? És una pregunta, fixa't. Què podeu de Cancerdes, oi? Sí, d'on sou vosaltres? Where are you from? De l'Escola Catalunya, de Sabadell. Sí, venen Vanent no. Sí, venen moltes escoles ara per aquí. Van continuar uns instants... A ver, ¿qué pasa? ¿Que lees solo para ti? Van continuar uns instants en silenci. Però de seguida, bé, nois, jo tombo... Ja t'ha fet gràcia el tombo, no? Jo tombo, eh? Tombar vol dir girar, sí? Vol dir girar. Sí, jo tombo per aquí, jo giro per aquí. Va dir. Va dir Luz. Luz, Luz, otra vez Luz? Venga. l'excursionista. Tot ficant-se per un corriol. Que és un carrerer, un carrerot petit. Estret que sortia de mà dreta. No vens amb nosaltres pel camí? Va preguntar la nena. No, espera. No. No, vuelve a empezar. No. A ver, no vinc. No vinc pas de Can Cerdans. Jo, sinó del poble. I per aquest corriol faré molta drecera que em sembla que ja em convé. No us... A ver, que ja queda menys, va. Vosaltres continueu Ai! avall. Que els vostres companys, si no s'han mogut, Se n'han mogut. són Gota no. Són sota un castanyer molt gran que hi ha no gaire lluny d'aquí. Ja els trobareu. Adeu, nois. Adeu, nois, ¿dónde ponen nois? Ah, sí, vale, que m'he canviat de línia. Bones vacances. Falta un guió aquí, això està malament. Bueno, sigue. Adeu. Té una exclamació. Adeu. Adeu. Van cridar tots dos alhora. Adeu. I van continuar caminant de cop. El noi es va aturar. No, i van continuar caminant, punt i a part. De cop, el noi es va aturar. Mira, va dir. Què és aquest arbre? No el recordes? No, va respondre ella. Mira, veus com sí que hi ha un camí per aquí? A veure, què te vas? La interrogació on està? Camí, no? Doncs mira. Un camí? Va, repite. Parla que me trabo y todo. Y ya- Para, que sé que estás aquí. Que sé que estás aquí. Que et noto tus hormones. Una cosa. ¿Dónde está ese? Vols dir-me una cosa? Quina cosa? Cascos. Que vols cascos? Cascos? Quan m'ho diguis ben dit? Auriculars. Cascos que sí. Ah, auriculars, vale, està bé. Allà el primer calaix ja els tens, a la bosseta. Ja. Ah, petardo. Ja? A la punta. I ja, Primer calaix, sí. Primer calaix, aquest sí. ¿Por eso quieres algo? Dale, va. hi ha un camí. Que va querer, si solo falta comer mientras lee. Hi ha, ¿Dónde estás? Posa el dit, que m'he perdut. On estem? Ah, que m'he anat a l'altra pàgina. jo. Vinga. hi ha un camí
per aquí i hem passat abans. A ver, ¿pero qué estás leyendo tú? Diu, veus com sí que hi ha un camí per aquí i hem passat abans, sí? I la... la màquina... No, no és tan difícil, leer del revés no és tan difícil. I la màquina Màquina. la deus haver deixada allà dintre. Vale, un segundo. Elías, la máquina... Espera, ¿la máquina de qué? La máquina de ¿Cómo era? ¿Cómo que no? Si te cuesta mucho leerlo. La máquina de retractar, no. Retratar, que viene de retrato, ¿sí? Ay. Venga, Vale, muy bien. Allà dintre. ara on estem? Aquí. Dintre aquí? Va, doncs allà, diu. Allà hi ha d'haver la clariana on hem descansat. A ver, que lo puto suspensivo, el hijo le tiene manía, que diu, on hem... espera, on està la frase? Allà hi ha... Para por el ruidito. Es él con el taburete, ¿a que sí? Confiesa. Sí, ¿ves? Diu, allà hi ha d'haver la clariana on hem descansat. I és un poc així suspense. Va. Val. Que l'Eulàlia ens ha dit allò de la font i ens hem ficat per aquí dins. Per aquí era. Va fer la Bruna sense acabar de recordar el lloc. Sí, vine, ya verás. Uy, sí, ya veremos otro día. Muchas gracias, tenemos un día poco pastelillo. Un aplauso, por favor, que lo ha intentado. Gracias a todos. He dicho que un aplauso, un aplauso. El otro que no se ha enterado. Porque está con los auriculares. ¡Un aplauso! Gracias, muy bien. Se ríe.